Marc, que comencem. Un moment, que mira una cosa. Marc? Hi ha un moment que és Marc? com... Vale. Hola, família! Hola, família! Benvinguts una setmana més al nostre canal. Nosaltres som... La Mar! I l'Aurora. I si sou nous al canal... Benvinguts! Si sou vells... Benvinguts! I si passeu per aquí... Benvinguts també! Abans de començar... No us oblideu de subscriure-us al canal, de donar-li el like i sobretot donar-li... a la campaneta! I comencem amb la intro. Avui us portem una ressenya molt especial. El cabaret de la suerte, del ritme de la vida, del carrer Pere IV, l'antiga fàbrica l'escocesa. Oh yeah! Com hem arribat fins aquí? Molt, molt fàcil. Vam anar a veure la setmana passada el Carlomo, que ells decidim per aquí la ressenya del Carlomo, però no sé per on va. I aleshores estàvem anant allà, hola, què tal? Ei, hey, perfecte, esguard, hola! I agafen les gent perfectes i ens van dir, el dissabte que actuem, dic, pues nosaltres, pa allà. Allà que anem. Primer de tot, abans de començar la ressenya, què és l'escocesa? Què és? Allò com vam anar? Doncs l'escocesa és una antiga fàbrica del Poblenou que avui en dia està convertida en un espai artístic, no? I què vol dir un espai artístic? Que tu ets escultor, pintor, músic, artista, i a casa, pues, evidentment, no pots posar-te allà a picar pedra ni a pintar i més a guardar... O allà al trapeci, vengo! No. Doncs vas allà a practicar. Exacte. Doncs és com l'arquitecte que té un despatx, pues, tu també tens el teu lloc allà, i l'escocesa té espais per això. Sí, no, no, vull dir una cosa. Resulta que hi ha altres espais a Barcelona d'aquest tipus. El que jo no puc entendre és com... Sent que l'Ajuntament coopera amb tots, o diu que coopera, com és que hi ha alguns espais que estan molt ben cuidats i n'hi ha altres? No sé, és una pregunta que jo deixo a l'aire, No ho sé. Que si algú sap, que per què, per exemple, l'escocesa, que ho deixi aquí baix als comentaris. I ens digui, doncs mira, és per això. És ja per està. Allò, és per l'altre. Com va ser com vam arribar a l'escocesa? Allà nosaltres a l'hora en punt estàvem a la porta, allà, patapam, i no hi havia. Ni Déu. Vam sentir música i dir, siga sa música! Aleshores, nosaltres allà, pa, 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 fins que al final ho vam trobar, i allò era com una sala d'assaig mig teatre, podia ser una mena de teatre poc convencional, allà on es veien els espectacles que la gent presenta. Aleshores, quan un va en un espectacle d'aquest tipus... Què passa? Què passa? Que s'ha quedat pillat. Qui va en aquests espectacles? Doncs, per exemple, gent, artistes consagrats que porten molts anys fent escenari i volen provar números nous, o bé fa molt de temps que per alguna cosa no han pogut trepitjar escenari i aprofiten per trepitjar escenari i d'alguna manera posar-se en forma... I després també hi ha molta gent que és el seu, que està acabant els estudis, està acabant els cursos de pallasso, està acabant els cursos de trapezi i així, llavors doncs, és una oportunitat que tenen per començar a agafar taules i provar els seus números, a veure si funcionen, si no funcionen, si estan còmodes, si han de canviar alguna cosa o el que sigui. Aleshores, què és un cabaret, Marc? Doncs un cabaret és una successió de números curts que normalment, de 5-10 minuts, que normalment venen com embolicats amb un nexe d'unió, que és el presentador del cabaret. Ara fem així com d'entrevistadores. I quins números hi ha? Quin tipus de números? Doncs molt variats. Per exemple, hi ha a vegades cabarets on hi ha poesia, on hi ha cançons, on hi ha números de clau, números de trapeci, números de tot el que vulguis, cap tot. Què hi havia en aquest espectacle? Los Imperfectes, les nostres amigues, que va fer un número de clau superxulo. I superben fet. Després hi havia el Johnny Melville, hi havia una noia que feia monocicle, hi havia un noi que feia pallassos, un noi que feia un número de teles, un malabarista, un noi que feia un número de titelles, la presentadora, que també feia... Feia màgia, la presentadora. Doncs és un cabaret que definiríem com... Underground! Underground! Què és un cabaret underground? Doncs un cabaret underground és un cabaret on es presenten números que són a fora del circuit més comercial. O sigui, diguéssim, que tu allà
no trobaràs el Joan Pera fent els seus números i espectacles, per ni exemple. Ni el Joan, ni... Ni cap d'aquests fent el que fan en el Teatre Goya, per exemple. Que vol dir que és millor un que l'altre? Pues no. És diferent, ja està, no té més. Exacte. Es pot anar a veure de tot? Sí. Doncs ara anem a fer una anàlisi dels diferents números. Analitzem, doncs. Pallasso que feia el solo. Pallasso que feia el solo, el del... El de la motxilla. El del d'allò. A veure, se'l veia que era un número que encara tenia com recorregut, diguem-ne, eh? Sí. Encara li faltava la cosa... Un empuje. Exacte. Actuar en públic, possiblement, és un bon moment per aprofitar. Està allà que si l'empanada viene o llega o vuelve... Bueno, en proceso, work in progress, pues, my com, dear. Com diuen ara que això, li posem està en proceso. Està en procés. Està en proceso. Sí. El malabarista. El malabarista a la pista. El malabarista a mi em va semblar molt original els moviments que tenia. Sí, està molt bé. Era molt maco. Sí, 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 sí. La veritat que sí. Mm. Que passa que després... Va tenir com una segona part... Que dius, bueno... Clar, jo és que li van dir aquell que havia d'omplir 10 minuts i va dir... I va agafar, bueno, pues tiro... I va dir, calla que me hago dos números. Sí. I va quedar com raro. O sigui, si hagués fet només els 10, els 5 minuts dels malabars, ja està. Sí, i després igual, si volia tornar a sortir, els altres 5 minuts, però desenganxats. Allò... Va quedar raro. Sí. El marionetista. De la pista... El marionete... A mi m'agraden molt aquests números de marionetes, jo ho he de dir, aquests números de manipulació, aquests playbacks, jo he de dir que tinc una debilitat per aquest tipus de números. A veure, estava molt bé, més la manera que estava fet era molt original, no l'havíem vist. El que passa és que jo trobo que els números aquests... En general, en general, no és que aquest... Es fas un playback i surts i ja, jiji, molt bé, molta risa, perquè és original i tot el que tu vulguis, però després va quedar com un moment de, vale, és más de lo mismo, i després va fer una altra cosa que era diferent. Que, diguem-ne que estava aquí com a darrere manipulant i després amb una cançó se separava i feia com un duo, vale? Jo crec que li faltava una mica més de varietat. De varietat, de jugar una mica més amb la titella, però superbé. Sí, jo com que a mi m'agrada molt, doncs jo... Estava tota l'estona. El número de teles. El número de teles, a veure, sempre aquests números de teles sempre són de bravo, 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 perquè com que tenen aquesta complicació i aquesta vistositat, sempre s'emporten al públic de carrer. Ara bé, la part de terra que va fer, superbé, cap problema, genial. La part d'ells... És que, a veure, li faltava una mica més de conèixer millor el número, diguéssim. Estava una mica encara com en procés. Sí, no sé si és que es va posar nerviós, si li van patinar les teles, si li relliscaven o qualsevol cosa d'aquestes, però no ho sé. Està en progresso. Sí. La presentadora. La presentadora. A veure, què n'hem de dir de la presentadora? A mi, a veure, ho va fer bé i estava bé, però no sé, per mi li faltava... Algo. O sigui, no tothom serveix com a presentador. Jo diria que per mi era una qüestió de gust personal, eh? Vull dir, no és que ho feia malament, simplement que jo pel meu gust personal... Malament no, però no sé, a vegades dius, sí, ho fa bé, però... Falta algo. I els trucos de màgia que van fer estaven molt bé. Sí, va fer un de Trilero que era superxulo. Això no... Amb això no discutirem, aquell número estava molt ben fet i era molt maco, però no sé, la presentadora... Falta. El número de les moteres. Les moteres, nen. Imperfectes clown. Imperfectes clown. A veure, les moteres també s'ha de dir que és un número que està ja molt fet, refet, contrafet, i clar, per tota la situació que hem viscut, doncs, aquests dos últims anys, les moteres han estat guardades allà al calaix. En el garatge. En el garatge, perquè clar, aleshores, bueno, sí, hi ha aquesta cosa de tornar-se a engreixar i a tornar-se a posar a l'escenari, però és que és un número que ja està... que surt sol, és que no l'han ni de pensar, això es nota, perquè jo tinc la sensació, sí, és que jo penso a vegades que la gent està molt, no, perquè tal, perquè la novetat, i jo penso que a vegades quan li has fet molt un número que no has d'estar pensant què has de dir, ni què fer, exacte, jo crec que disfrutes més. I vas sol, llavors tens la possibilitat d'escoltar més el públic i si vols
estan, estan rient, aprofiten el xiste, au, clar, perquè riguin encara més. Clar, és que això quan comences a fer alguna cosa nova no passa. No. Estàs massa amb el que has de fer, amb el que has de dir, en no deixar-te res, que, és, que no. És part d'un procés, que jo no dic que no s'ha de fer, vull dir que ja, o sigui, que està perfecte. Entenguem-nos! Igualment perquè a baix us deixarem treballs que han fet les imperfectes, sí, perquè els pugueu veure. Perquè els hi donava un cop d'ull. Johnny Melville. Clar, vull dir, és que és un gran entre los grandes. També, perquè baix us deixarem el seu treball, i sí, per la gent que no coneix el món dels pallassos. És una personalitat del món del clown. Sí. Clar, vull dir, és que se'n menja, el públic se'n menja amb patates, sí, fregides. Voy a hacer un curso con Johnny Melville. Oh! És com dir, voy a hacer un curso con, jo què sé, con la Rosalía, per dir-te algo. Clar, clar. O sigui, és, un, és una passada, clar, vull dir, fa, va fer una petita aparició, però vull dir que, clar, és que és... És que no fa falta ni que s'hagi, pràcticament, ell. Sí, vull dir, ja tens el públic molt... molt... molt donat, molt donat. Sí. I per acabar, el monociclo! Em va encantar el monociclo. A mi també, la veritat, que a més, hi ha una cosa, que no hi ha gaires dones que facin monociclo. És veritat, sí. No n'hi han. Sí. Perquè de monociclos... De números de monocicles n'hi ha molt pocs, n'hi ha comptats, n'hi ha... Cinco! Sí. I de dones, encara menys, i més va estar superbé, perquè feia el... voltava, girava, ballava, sí, amb ell, i guai, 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 molt guai. Sí, sí, jo, bueno, vaig sortir encantada de... De monociclo, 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 monociclo! Intentarem trobar, a veure si veiem qui és la noia aquesta. Sí, és que no la coneixíem. A més, com que amb aquests espectacles normalment no hi ha folleto de qui és cadascú, sí, doncs després costa. I ja a veure si trobem informació i us la deixem aquí baix. Sí, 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 perquè va ser un descobriment. La veritat que sí. Les nostres impressions. Primer de tot, senyors, el horari o què? El reloj què? Que vam començar una hora tard. Majos. Que si nos decís a les 8... És a les 8. Clar, no és dintre de 3 setmanes. Que està molt bé, que molt bons artistes, que molt d'allò, però se comienza la hora, nens! Que a veure, que hi ha molts llocs d'aquests teatres undergrounds i coses d'aquestes així que ho fan, però posen de 8 a 9, bar. A les 9, empieza. Llavors... Exacte. O pot ser que hi hagi hagut algun problema tècnic o el que sigui, però no està de més avisar, perquè, per exemple, hi havia coneguts nostres per allà, doncs que, clar, no hi comptaven amb això i van haver de sortir de marxar sense veure l'espectacle. Preguntaven, bueno, pues comença a les 8, a les 9 i mitja, comptant que s'allarga, jo sé que no sé quantos, que ja sabem mai que no és una hora, que és una hora llarga, clar, i me saludo, ai, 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 a les 9 i mitja... Però clar, si comences a les 9... Clar, és que a més tu imagina't, jo què sé, si després hi ha persones que igual tenen fills o que estan al cuidado de persones grans, que potser han fet mans i mànigues per tenir un parell o tres duretes lliures. Clar, tota aquesta gent que potser tenen moltes ganes de veure aquest tipus de coses, el fet de no tenir puntualitat és un problemón. Aleshores, el que diem, si tu agafes i dius de 8 o 9 bar, que està superbé, però avisa-ho. Exacte, perquè la gent es planifica. Finalment, tu com ho valoraries? A veure, mira, si tu a mi em preguntes com ho valoraria... Un moment, com ho valoraries? Pregunta. Jo valoraria que si tu tens ganes de descobrir coses noves, t'encanta el teatre i vols descobrir nous llenguatges teatrals... Vés-hi, o sigui, hi ha perles en aquests espais. Hi ha gent que et trobes que dius, com per exemple del monocicle, és a dir, d'on de salido esta? Exacte. Boníssima, i després, si voleu sortir del que és el teatre comercial, de musicals, de no sé què, de que el fulanito, el menganito, realment... De fet, Barcelona té un circuit underground molt ampli. Nosaltres a l'Instagram us compartim moltes propostes que, si ens seguiu, també podeu aprofitar per anar-ho a veure. Bé, nosaltres aquí us deixaré el link perquè ens podeu seguir i enterar-vos de tot el que nosaltres us proposem. I fins aquí el vídeo d'avui. Adeu! Adeu!